mateix, Francesc, us diré que el mig vol que acabem de contemplar en el Xinet no se podia fer perquè els motors no ho permetien. Ara, al canviar, tornarem a recuperar el mig vol per als difunts. Hi ha una cosa que m'he oblidat de dir-vos, però que és importantíssima. La primera electrificació que se va fer substituïa els campaners. La segona electrificació que s'ha fet ara ajuda els campaners. És a dir, en aquestes campanes ara el motor se pot tocar manualment. En les campanes antigues no se podia tocar manualment. La campana era la mateixa, però l'instal·lació. Què vol dir que ajuda el campaner? Que lo ideal seria que haguera una colla de campanes així que hi ha més de 30 allà en la diòcesi de València. Per a què val una colla de campaners? Per a res. Perquè el patrimoni és allò que és inútil. Però és allò que dona sentit a la vida en comunitat. És a dir, les campanes, com ells són, en desamagos. Si un campaner s'equivoca és que està fent creant un músic. Si un motor s'equivoca és que té una avenida. Les campanes, l'ideal seria, ara que tenim campanes restaurades, que haguem una colla de campaners i que feren tocs o recuperaren tocs antics, com el que anem a fer ara, és el repic. Com direu, també serveix un repic. És una música molt antiga, de 1450, 1500, que toquem a la catedral un centenar de vegades a l'any i que és una música d'acompanyament. Els antics, la major part dels tocs no servien només per a tocar a missa, sinó servien per a construir comunitat. I com construir la comunitat els dies de festa menor, toquem este repic, a migdia o per la vesprada, senzillament per a marcar que és un temps diferent, és el temps de la festa menor. Gracias.
música que acompanya. Per tant, no és una música per a sentir en un concert. És una música un dia de festa per a sentir-la. Però més que sentir-la a les orelles, sentir-la en el cor. Ara, anem a vostè per les campanes. Ja ho heu vist des d'abans, durant la benedicció que les ha començat, però anem a jugar amb elles. És a dir, anem a fer, per exemple, voltejaran alternades o voltejaran a pianada les quatre a la vegada i després pararem i ja ho farem tots a la vegada, perquè la festa és de tots. Acabem esta nit, jo diré en la missa que esta és una nit històrica.
forma part de la història del nostre poble. Per tant, acabem esta nit cantant de línia el gust que teniu paper, no n'hi ha per tots, vale? La lletra, els que se'l sabeu, pues, passeu-lo, i els que no, pues, compartiu-lo. Val? Mestre, com vulga. Moltes gràcies i bona nit.
Thank you.